Una de les màximes prioritats del municipalisme català és l'acció climàtica. Per això, en aquest mandat ens hem marcat 4 objectius com a Associació Catalana de Municipis, que són els següents: impulsar les polítiques fiscals verdes des dels municipis, reduir les emissions de CO2 a tots els pobles i ciutats de Catalunya, assolir el 100% d'electricitat verda i renovable a tots els ens locals de Catalunya i ser neutres en carboni en aquest mandat, reduint les emissions i compensant-les en projectes ambientals de proximitat. Tot això lliga en les polítiques de territori i sostenibilitat per treballar per la igualtat d'oportunitats entre l'entorn urbà i l'entorn rural. I fer-ho també ficant èmfasis, centrant-nos en el tema de l'habitatge, entenent l'habitatge com un dret social que dona a una autonomia personal i que és des d'on parteixen tots els projectes vitals. I en això volem ficar èmfasis en els nous serveis que des de l'ACM volem oferir. Serveis com l'habitatge del lloguer social i protegit o la protecció a les famílies més vulnerables. I això ho farem creant l'Oficina Tècnica Territorial per assessorar en l'equilibri tant territorial com en els temes d'habitatge. Una de les millors maneres per garantir l'equilibri territorial i la igualtat de drets i oportunitats entre els veïns i veïnes de Catalunya és treballar en les polítiques digitals. Per tant, garantirem l'accés a les tecnologies d'informació i comunicació arreu del país per així aconseguir dinamitzar l'activitat econòmica i millorar les sinergies des del municipalisme, amb l'objectiu de facilitar la vida als nostres veïns i veïnes.